La Diputació de Barcelona posa a disposició dels ajuntaments petits i mitjans i les entitats locals cartografia i informació territorial amb referències de geolocalització. És una informació molt útil a l'hora de planificar i gestionar el territori, ja que hi consten, per exemple, guies dels seus carrers, un inventari de serveis i equipaments o la gestió de les llicències d'obres. En la Fira del Congrés de les Smart City, la tècnica de la secció de Sistemes d'Informació Territorial de l'Oficina Tècnica de Cartografia i Sistema d'Informació Geogràfica Local Marta Codinax ha explicat quins serveis ofereix aquest departament a través de la plataforma SITMUN. Els ajuntaments es connecten a la nostra plataforma per poder, doncs, per exemple, veure per on els passa tota la xarxa de clavegram, la xarxa d'enllumenat, el planejament urbanístic municipal, molt important a l'hora de donar llicències, d'obra, etc. Tota aquesta informació territorial geolocalitzada es connecta amb les aplicacions que es vulgui. La Marta Codinax explica, per exemple, que anant lligada a una aplicació mòbil que policies locals i veïns utilitzen amb èxit. A més, els hem posat a l'abast una aplicació per mòbil que la pròpia brigada pot reportar incidències detectades a la via pública i després les poden tractar i processar a l'Ajuntament. També aquesta eina l'hem posat a disposició dels ciutadans en els municipis que ens ho han demanat l'Ajuntament. Llavors, amb aquesta eina tenim que el ciutadà està actuant com si fos un sensor i està reportant doncs, quines incidències hi ha a la via pública en l'Ajuntament, cosa que l'ajuda, sobretot en ajuntaments molt dispersos que tenen moltes urbanitzacions aïllades, estan molt contents d'aquest servei. Aquest servei es va iniciar l'any 2003. Dos anys després, el 2005, es va posar a l'abast dels ajuntaments. Ara per ara l'utilitzen 280 ajuntaments petits i mitjans i entitats locals. És un servei gratuït del qual els consistoris n'estan satisfets. El feedback que ens donen és que estan molt contents amb aquesta plataforma perquè no s'han de preocupar, ells són ajuntaments petits que no tenen recursos tècnics, ni informàtics, ni recursos econòmics per comprar i doncs amb aquest servei tenen disposen de la informació i la tecnologia necessària sense haver de comprar una infraestructura. Bueno, i sobretot durant els anys de la crisi econòmica que hem passat ara, doncs, fins tot ajuntaments mitjans que abans podien tenir el seu propi sistema s'han anat adherint en aquest nostre perquè el tenen de forma gratuïta i sempre tot ho fem col·laborant amb ells i cooperant amb ells, amb la qual sabem quines necessitats tenen perquè cooperem amb ells i ens ajuden, ells mateixos ens ajuden a definir el sistema i a incorporar noves funcionalitats i nova informació al sistema.